Soc l'Anna Salinas i he estudiat el grau de disseny a EINA. Vaig conèixer les assignatures d'investigació en disseny i m'ha enriquit molt d'investigació i implementar-la al disseny gràfic. Al meu TFG investigo de quina manera el disseny especulatiu pot revelar l'abast espai temporal de la materialitat dels mitjans digitals i de quina manera podrien aparèixer els futurs fòssils derivats de l'obsolescència programada. Soc Pedro Figuereo, del grau de disseny d'EINA, de la menció de producte. EINA m'ha ajudat a poder plasmar conceptes més abstractes, a tenir una sensibilitat més gran cap al disseny. El meu TFG tracta de la revalorització d'un subproducte de la producció d'oli i aplicar-lo en una col·lecció de tamborets que fan un petit homenatge a la vida del meu avi i a aquestes migracions que va haver-hi després de la Guerra Civil. Em dic Martina Fernández i he cursat el grau en disseny i m'he especialitzat en gràfic. El meu TFG és una publicació anomenada Revestimentes que neix a partir dels patrons tradicionals del meu poble, que és Fraga. Al principi del TFG em diria que disfruti més del procés, tindrà una bona base, una bona idea i acabarà sortint un bon projecte. Em dic Xisco i he estudiat el grau en disseny amb menció creació visual. Vaig començar estudiant amb un interès més de disseny gràfic i a poc em vaig direccionar més cap a la creació visual. EINA m'ha ajudat molt, sobretot amb el tema de pensar, del pensament abans de la formalització. El meu TFG parteix d'una problemàtica que hi ha a Mallorca, una platja que està matant els arbres. Vaig reflexionar sobre el sentiment de pèrdua, de voler cuidar alguna cosa, encara sabent que allò acabarà desapareixent. És una època molt guapa, és un moment molt guapo i que aprofités els companys, els professors i tot per retroalimentar-se i seguir desenvolupant els projectes. Em dic Aina i he cursat el grau de disseny a EINA mencionada en espais. Per mi ha sigut una part d'investigació bastant gran de trobar-me i de saber què volia fer en un futur. El meu TFG s'anomena El que el foc no va cremar i es tracta d'un disseny d'una escenografia de l'obra del Preu d'una veritat. A partir dels arxius familiars del meu avi i les noves formes de fer teatre d'avui en dia més visuals i conceptuals, doncs s'ha acabat realitzant l'obra d'Un preu d'una veritat.